4 instituts de les nostres terres. L'Institut de Tecnificació d'Amposta, l'Institut de Roquetes, l'Institut de Camarles i l'Institut Mare de Déu de la Candelera de l'Ametlla de Mar. Tot seguit començarem en la primera de les actuacions que farà el conjunt instrumental de l'Institut de Tecnificació d'Amposta dirigit per Xavier Forner. Un fort aplaudiment. Sí, la més de la càmera, perquè Leo fa llobrada, que no tenim càmera. Sí, va. Bon dia a tots. Bé, som l'orquestra, l'AITEC Orquestra, i som d'Amposta, de l'Institut de Tecnificació. Estem contents de tornar a estar aquí a la trobada després d'uns quants anys que no hem pogut ser-hi. Esperem compartir bona música amb tots vosaltres, que us agrada tot el que fem i nosaltres segur que us agradarà el que vosaltres feu perquè el vostre treball està detrás i ho heu fet amb molt d'interès i molta dedicació. Llavors, l'orquestra que veieu aquí dalt de l'escenari és una orquestra formada per alumnes des de primer d'ESO a segon de batxillerat i també hi ha alguns professors que també col·laboren en l'orquestra. I sense dir res més ja, us presento a dos noies de tercer d'ESO que faran la presentació de les peces que tocarem. Elles són Maria i Mercè. Bon dia. La peça que tocarem és la banda sonora de la pel·lícula El último mohicano, feta en 1992. Són 4 peces en una i aquests 4 temes són completament diferents. Està composat pel tema principal, Cora, Promontory i Fall Battle. Aquesta banda sonora està composada per Trevor Jones, Daniel Lanois i Randy Edelman.
I ara tocarem una peça que se diu Watermelon Man, que és una obra de jazz composada per Herbie Hancock l'any 1962. És una de les cançons més importants de la història del jazz i de la música popular i en el seu temps va ser una peça amb molt d'èxit i 50 anys després ho seguís sent. És reconeguda a tot el planeta i esperem que us agradi.
cámara? No. Se me echa así. ¿Es esta la cámara? Controla No. por si Ay, no la está- ves. A ver si está la batería que no ves. Jordi,